Hola, mira, he gravat aquest vídeo per donar-vos les gràcies del fantàstic regal que em vau fer el dia del meu aniversari. Ja sabeu què és, la que no ho sabia era jo, que és aquest meravellós llibre, i a veure si ho dic, no amb l'emoció que vaig tenir el dia que el vaig rebre, però sí amb l'emoció passada per paraules perquè ara ho pugueu, perquè us pugui comunicar i sigui efectiu. Bueno, això no va ser un regal i això no és un llibre, això és una bomba. Una bomba total. És que no tinc adjectius per dir-ho, l'únic que puc dir és que és una bomba. És una bomba per la sorpresa. Que 77 persones us hàgiu posat d'acord sense que jo me n'assabenti durant 6 mesos per escriure textos, enviar-los i planificar aquest llibre és fantàstic. Jo que sempre em queixava de que no tenia sorpreses, ja no podré dir mai més res, perquè això és la sorpresa majúscula de la meva vida. Bé, és que no m'ho esperava, està superbé pensar que hi ha moltíssimes coses, comprovar que hi ha moltes coses que no controlo, és meravellós. I pensar tota la complicitat que heu tingut tot aquest temps i com us aneu rigut de mi a les meves esquenes sabent la que m'estàveu preparant. Que ni els meus nets ni les meves netes se'n van anar de la llengua, ni els nanos petits que ho sabien. Bueno, bomba, primera bomba. També és una bomba per lo maco que és, mireu que bonic que és, mireu. Color vermell, és el meu color preferit, no sé com ho sabíeu, és que encara no m'ho explico com ho sabíeu que el color vermell és el meu preferit. El títol, la tortuga, que els que em coneixeu sabeu que és el meu animal totèmic. El llibre està superben editat, és preciós, com els llibres de Godall, però és que és una meravella, tot està ple de detalls, els crèdits, el colofó, el colofó poètic, el que es diu la llàntia del final, el que hi ha aquí a la primera pàgina, després mirarem de què ho filmeu i ho veieu, tal com està, és meravellós. Però sobretot també és una bomba per tot el que hi heu escrit. És que és la monda, l'hòstia, és que m'he quedat... L'he llegit dues vegades, plorant, rient, emocionant-me, llagrimetes més fortes, llagrimetes més fluixes. Heu compartit records, moltes gràcies per haver-me'ls fet recuperar. Records d'infància, records de joventut, records d'altres èpoques, coses que tenia oblidades en un raconet. Heu dit coses precioses sobre mi. M'esteu donant la millor imatge de mi mateixa, això és un regalàs. Jo sempre penso que en els funerals, sempre que vaig a un funeral i tothom diu coses bones dels difunts, de la difunta, del difunt, doncs sempre penso que ojalà tant de bo ho pogués sentir, el difunt. Doncs mira, a mi m'ho heu dit en vida, el qual trobo meravellós. No és que em vulgui morir, simplement és que la gent està molt poc acostumada a rebre tots aquests piropos, records i coses meravelloses en vida. M'heu donat la part millor de mi mateixa, m'heu retornat un mirall preciós, que naturalment és un mirall arreglat, és un mirall que no és exacte. Jo sé, i molts de vosaltres sabeu, que jo també tinc moltes zones fosques, moltes misèries, moltes baixades, moltíssimes contradiccions, tot això ho sé i ho sabeu, però que m'hagi donat aquesta imatge de mi tan bonica, tan potent, tan lluminosa, tan energètica, és que, bueno, és un massatge per l'ego que quan estigui en vores baixes doncs m'ho aniré llegint. Jo tinc lectura fins al dia final, perquè aquí puc anar trobant, és un pou de bellesa i de coses precioses. Jo sempre, els que em coneixeu molt, sempre he dit que jo he passat moltes èpoques en què em semblava que no tenia amor en el sentit de parella o d'un home o una dona que m'estimés, que fos la meva parella, i en canvi però que sempre m'he sentit molt rica i molt plena d'amistat, i que jo sense amor podia sobreviure i podia viure, fins i tot viure, no sobreviure, viure, però en canvi sense amics i sense amigues, sense amistat, no podia viure. I això a mi m'ha mentit. Sou vosaltres els que moltes vegades m'heu fet de suport per tenir ganes de viure, per seguir endavant, per aprendre. I heu de saber que a part, això era les èpoques fosques, però en les èpoques bones, que afortunadament són moltes i a mi em fa sentir que sóc una milionària perquè tinc molts amics, moltes amigues, doncs de tots vosaltres, de tots els 77 que sou aquí i d'altres que no hi són i d'altres que m'han donat papers a part i d'altres que no han pogut participar-hi,
de tots vosaltres he après, de tots vosaltres he après moltíssim, que us porto enganxadets, us porto empaltats, bueno, el cor, el riure, els ulls, a la pell, al cervell, us porto empaltats i que esteu amb mi. I jo el que voldria és, a partir que ara ja sóc una persona de 70 anys, que sóc una persona gran, que sóc una persona ja que va cap a una època cada cop més difícil, doncs jo el que voldria és justament tenir més temps, i faig aquest desig, per estar més amb vosaltres, per compartir, per riure, per aprendre, per viure junts tot el que la vida viva ens depari. A veure, jo us vull donar les gràcies a tothom, però en particular he de començar pels dos bruixots que van tenir la idea de fer aquest llibre, que són la Tina Vallès i el Xavi Simó, i que van enredar a tots els altres. També aquí van enredar primerament el Fèlix, que no li agrada internet i va haver de fer explorador dels meus mails i buscar per poder enviar mails a la gent, i la Núria, la meva filla, que també va ajudar a tota la part de familiar i d'amics que no controlava el Fèlix. També vull donar les gràcies a la Irene de Bookprint i a la impremta Bookprint, que resulta que és que han fet generosament, han imprès aquest llibre com un regal també per mi, gratuïtament, i em fa moltíssima il·lusió. És la impremta amb la que treballem els llibres aquests, els caducs i els altres de narrativa de Godall. I bé, i ara ja he d'acabar donant-vos les gràcies a tots. Gràcies, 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 gràcies per aquesta triple bomba. Per molts anys sigueu amics meus. Espero estar a l'alçada de com m'heu vist, i encara millor si pot ser. I us estimo moltíssim.